Bona nit. Ara ens trobem aquí per provar de fer un debat. Us posarem 3 vídeos i el tema és què passa amb els nostres... A continuació la Maria José ens posarà el primer vídeo i després us explicarem les normes que seguirem. Bé, teniu notes. Aquestes dues notes, la primera explica una mica com serà el procés d'aquest debat. Primer veurem 3 vídeos seguidets, són bastant curtets els 3, i després començarem els temes a tractar que tenim a la segona nota. Explicarem també com serà el debat, com el farem anar. Els que tingueu el visor nou podrem veure directament i els que no us passo l'adreça. Senyores i senyors diputats, com a conseller d'Educació, admeto que el nivell dels alumnes catalans és molt baix, com ja diu l'informe PISA. Ha dit pitxa, Carot, ha dit... Sí, d'acord. Ara n'hi ha que parlar de lo del nivell de català, vale? Bueno. Doncs aquí tampoc estem per gaires quergues. Catalunya pateix un greu problema d'ortografia. I tampoc no estem gaire bé de ciències i de matemàtiques. El problema... Tiene la palabra don Emilio Calatayud. Yo no sé si darle un cuarto de hora por esto que me ha pasado al principio. Es broma. 10 minutos. Va a coger de todas maneras, no bueno, yo, buenas tardes. Porque al fin y al cabo yo le digo a mis hijos, si me denuncia, bueno, yo soy el juez. Aquí, claro, pero no todo el mundo tiene la suerte de ser el juez de menores de su pueblo. Claro, derecho. Eso está muy bien. Pero también se ha derogado el 155. No existe el 155. Y el 155 nos dice, los hijos deben. Yo siempre pongo el mismo ejemplo, yo lo de los límites. Padre preconstitucional, con el niño de 3 años a comerse un plato de sopa. Niño, cómete el plato de sopa. El niño dice que no le come el plato de sopa. El padre pescozona al canto y se toma la sopa. Si no se toma la sopa, se merienda la sopa. Y si no se merienda la sopa, se cena la sopa, pero a las 10 la sopa está tomada. Claro, llega el padre postconstitucional, normalmente de clase media alta. Ha habido de estas corrientes psicológicas, sociológicas, evolutivas del comportamiento y que empieza a asumir como una sopa todas estas tendencias psicoeducativas. Niño, ponte a comer la sopa. El niño dice que no le come la sopa. Mira, niño, yo creo que te debes de comer la sopa, porque si no te comes la sopa podríamos entrar en un periodo de anorexia perjudicial para tu salud. Yo creo que te debes de comer la sopa, no obstante, tú decides. No se come la sopa. Ni se merienda la sopa ni se cena la sopa, entre otras cosas porque a las 2:30 el padre coge la sopa, la tira al cubo de la basura y le hace 2 filetes con patata. Aguanta una mica, llavors que comenci Ramon i em feu ins de qui vulgui parlar després. D'acord? Vinga, comencem. Ramon. Pares escoles i escoles mestres, sinó a un enorme fracàs social on no hi ha valors, on han perdut els estereotips dels temes. I jo diria, atribuint-se a nosaltres mateixos, que hem perdut la credibilitat i hem passat d'un àmbit molt rígid fins i tot a un àmbit de permissivitat total, i ara recuperar la nostra parcel·la costa molt, potser massa. Des de l'autoconeixement, autoestima, resiliència, empatia, etc. Tots els conceptes que impliquen.
Mireu, si obriu la nota que teníem, la nota número 2, no sé si la teniu a la mà. Llavors, aquí n'hi havia uns quants punts tractar. El primer vídeo, el que feia més gràcia de Polònia, parlaven de l'informe PISA i del suspens de que estava suspesa l'educació catalana. Què penseu d'això? Deien que a nivell de matemàtica, de comprensió lectora, d'ortografia, era bastant penosa, que no havia respecte i autoritat. No sé si algú li vol dir alguna cosa, alguna opinió diferent a la Montse, Montserrat.